acusados que está fracturada a velocidade, para que não vem uma coisa, para que não votem? Porque se quedem 51 a 49, pode ser 40 dias que está fracturada. Para aí se quedem 60 a 40 ou 80 a 20, também dirias fractura, porque se dirias fractura d'això, llavors no votem ni en les eleccions normals, perquè sempre guanya un partit i perd un altre, i també em diràs que és fractura, quan el Partit Popular obté majoria absoluta a Madrid, perquè això potser podria ser fractura, no? Ah, però es veu que llavors no ho és. És un canvi gros, però també és un repte maco, també és un repte maco. I jo fa 3 anys, una cosa així, encara no ben bé, però aviat farà 3 anys, vaig tenir un accident molt greu, molt greu, en el qual vaig tenir molta sort de sortir-me'n. Han sigut 5 operacions importants, 2 d'elles molt importants. I encara m'hagi refet i tenir una oportunitat. Per què no? Per què no s'ha de fer amb tot el coratge i amb tota l'energia i tirar endavant? Hi ha un esperit popular que ha pensat que Europa era important i que era casa nostra. Això amb el franquisme es va accentuar. Com que era l'oposició al franquisme, el dia que no hi hagi Franco i tal, això. Ara, després, ha vingut la crua realitat, i és que l'Europa fundada el 57, el Tractat de Roma, però després, amb les coses que han anat passant a Europa, les primeres comissions europees i els primers grups, jo ho situo això fins a Jacques Delors. Jacques Delors a mi m'agradava molt, fins l'any 95. Va funcionar en el sentit que era una unió econòmica, evidentment, el carbó i l'acer eren per interessos econòmics, però tenien conseqüències molt importants de pau, d'estabilitat a Europa, entre francesos i alemanys, i això és extremament important que hagin passat tants anys sense una guerra, està molt bé, oi? I a més hi havia elements de civilització, de cultura, de pedagogia, d'educació, hi havia aquestes coses. Això, aquests últims anys, la veritat és que ha quedat bastant en segon terme. Que el que ha quedat davant és la qüestió econòmica, molt neoliberal, en el sentit cru i dur de la paraula, amb una crisi econòmica absolutament, absolutament brutal, que s'ha fet pagar bàsicament a les classes senzilles i als treballadors, i s'ha implantat una espècie de pretesa solució, que no és una solució en absolut, que és dir, escolti, amb austeritat ens en sortirem. Jo tinc amics, sobretot jo diria que cap a l'esquerra, diríem, oi? Que comenten i diuen, doncs, no s'hi ha d'anar amb aquesta Europa i tal. Però jo soc partidari de Joan Fuster. La política o la fas o te la fan. O la fas o... Per tant, clar, diu, va malament, entesos. Jo em retiro. Oh, llavors no fas res perquè vagi bé, eh? Els deixes el camp abonat perquè ells vagin tirant. Per tant, nosaltres què és el que hem de fer? El que hem de fer és ficar-nos-hi. El que hem de fer... Compte, no estem sols, eh? A veure, no és que siguem 4 catalans espavilats que hem descobert quins són els problemes. A Europa s'està estenent la idea, en molts llocs d'Europa, que aquest camí no porta enlloc. El Fons Monetari Internacional el comença a criticar, que ja és gros, perquè és un dels que hi ha participat. La senyora Angela Merkel, en fer coalició amb l'SPD, amb els socialistes alemanys, s'està donant que hi ha d'haver una garantia mínima salarial, que hi ha d'haver... Per què? Perquè o es potencia la inversió, es potencien els ingressos i el consum, o no hi ha forma d'arreglar l'economia. Això fa referència a una altra qüestió, i és si és en la Unió Europea, oi, on hem de ser o no. Jo penso que és el nostre... Ho formularé d'una manera molt senzilla. Europa, no dic quina ara, Europa és imprescindible. Aquesta Europa l'hem de canviar. I aleshores, nosaltres quin estatus hem de tenir? Quin encaix hem de tenir a Europa? Em sembla que el més natural, amb franquesa, és que sigui la Unió Europea actual, en la qual ja hi ha l'estat del qual ens volem divorciar. Jo fins i tot alguna vegada penso que si nosaltres ens féssim els desmenjats, si diguéssim, ai, no ho sabem, si volem ser la Unió Europea, mira, ens vindrien al darrere. Ens vindrien al darrere. Perquè, home, perquè, a veure, no pot ser que la Unió Europea li digui a Ucraïna, vine, vine, i a Escòcia i a Catalunya, vés-te'n, vés-te'n. Això no funciona així. Dos països que seran contribuents nets, que tenen cultura, que tenen arrels europees de sempre, etc. Això no funciona així. Per tant, és segur, jo diria, que estarem a la Unió Europea. Ara bé, si en la futura independència el poble de Catalunya digués que vol ser electe i que no vol ser... Escolti, cap problema. A part que, fins i tot aquesta, seria una manera de resoldre el possible veto que vol posar Espanya, perquè electe no el pot vetar,
porta. I pràcticament són països que són com si fossin de la Unió Europea, perquè tenen pràcticament, és a dir, el seu ingrés a l'EFTA vol dir que tenen tots els avantatges que tenen els països de la Unió Europea. Però jo d'això no em preocuparia gaire. A mi aquests maleficis de que quedareu vagant com ectoplasmes, això, penso que... O sigui, que si realment es consumés i Catalunya independent sortit de la Unió Europea, no seria un gran... No. A mi em sembla que la qüestió està en si volem ser independents o no. Però un cop volem ser independents, que estiguis en un grup o estiguis en un altre, ara jo estic segur que es barallaran, la Unió Europea per tenir-nos. Home, sisplau, no pot ser que estiguin contents amb Espanya, que és bastant deficitària, i no estiguessin contents amb Catalunya. Però, esclar, si la mateixa Espanya o algun soci d'Espanya es posa molt tossut i molt d'esquenes, doncs tenim altres opcions. Jo penso que tenim diverses opcions i que som una pubilla o un hereu, doncs, desitjables. Nosaltres ens trobem una mica entre Iniciativa, amb franquesa, entre Iniciativa i Convergència. Iniciativa diu que tota la culpa és dels estats, oi? I Convergència, perdó, que tota la culpa és d'Europa, diu Iniciativa, tota la culpa és d'Europa, i Convergència, Ramon Tremós, l'amic Ramon Tremós, oi? Però acostuma a dir que tota la culpa és dels estats. Mira, em sembla que les culpes estan un pèl repartides, a veure, perquè el Banc Central Europeu ha mantingut un preu del diner baixíssim perquè la inflació alemanya era baixíssima i li interessava a Alemanya. A veure, a nosaltres amb la inflació escandalosa que tenim ens hauria interessat un preu del diner més alt. Bé, per tant, aquest tipus de coses s'han d'arreglar, però no és el Banc Central Europeu. Serà, o pot arreglar alguna cosa, però serà el Banc Europeu d'Inversions el que hauria d'injectar diner, però no simplement perquè diner, sinó diner finalista, diner que anés a certs projectes. Sobretot, per exemple, nosaltres proposem a la reindustrialització europea. És extremament important. Totes aquestes empreses nostres que han plegat, imaginin-se l'est d'Europa, no? Ha sigut una cosa espantosa. I llavors la nostra proposta és: creem una agència industrial europea per fer això. I ja posats a proposar, nosaltres diem que tingui la seu a Barcelona. Una agència industrial europea que serveixi per reindustrialitzar el país i els països de tota Europa. És a dir, hi ha coses per fer. La veritat és que a mi la coalició que realment em semblava de força potent era la de debò unitària, i la unitària és aquella que abraçava des de Unió Democràtica fins a la CUP, que era aquella dels que van aprovar el 12 de desembre data i pregunta. Això era una unitària. Però què va passar? És tan extraordinari que es posessin d'acord sobre data i pregunta amb franquesa. És tan extraordinari el dia 12 que el dia 13 ja s'ha de veure que no podien fer res més, que només podien fer això. Per la qüestió nacional, sembla que sí. Llavors, podria ser possible que en unes possibles plebiscitàries o en unes eleccions que vinguin properament, Convergència i Esquerra vagin més units que Convergència i Unió? Segons com es plantegi, jo no ho exclouria en absolut, amb tota franquesa, jo no ho exclouria. Per què? Perquè si s'ha de fer un moment d'allò, un pinyol, de dir, escolta, Esquerra s'hi ha posat, Esquerra defensa uns pressupostos de la Generalitat, que també la Generalitat sap que són miserables, i estem d'acord tots que són miserables, però és clar que des de l'esquerra encara són més difícils de mantenir, hem de ser ben honestos tots i dir les coses com són, i llavors rebem bufetades per l'esquerra, etc. Però ho ha fet per sentit patriòtic, per sentit de país, i recolza el president per sentit de país. Però el que ens estranya és que alguns amics del president no ho facin quan ho fem nosaltres, que som d'una altra formació, no? I però no s'ha d'excloure que en un moment determinat s'arribés a una cosa així. Interès. I tant. I ja ha parlat amb Tremosa i Urtasun? Ja? Sí, i tant, i tant. Tan bon punt Iniciativa per Catalunya va anomenar Urtasun, no el coneixia de res i li vaig fer un missatge, ja ho puc explicar. Li vaig dir: Ernest, m'alegro molt, t'han triat, confiem que puguem mantenir molt bones relacions. I ell, amabilíssim, em va contestar la seguida: encantat. I amb en Ramon Tremosa, com que a més ja ens coneixíem d'abans d'ell dedicar-se a la política, doncs cap dificultat, i hem anat coincidint en un cantet de debats i coincidirem encara. Tenim una relació excel·lent, no? Jo confio que sí. El que passa és que les limitacions de cada partit en aquestes qüestions, oi? Perquè tampoc hem d'oblidar que Iniciativa, que és company de viatge estimat, però de moment ha limitat la seva força en el procés. Vol clarament, tant com nosaltres, votació el dia 9 de novembre, però després no té decidit el sí-sí, i tal. I en aquest punt, per tant,
No sé fins a quin punt podrem anar junts, perquè nosaltres sí que tenim claríssimament decidit el sí, i em sembla que Convergència també, per tant, va, ho veurem. Si el 9 de novembre diem, ah, és que no ens deixen votar i volem votar, i després, quan ens deixen votar no votem, que serà el 25 de maig, jo com ho vaig explicar als europeus això? Em diran, sou uns nens malcriats. Gens, gens, el que afectaria, gens, gens, per què? Oh, per què? Continuem caminant tots cap al 9 de novembre. Encara que guanyés Esquerra, que està per veure, encara que guanyés Esquerra, s'ha de pensar que els altres també tindrien bon resultat. Per mi seria horrorós que guanyés Esquerra i els altres s'enfonsessin tots. Què voldria dir? Voldria dir que hem embogit. No, no, el que es tracta és que les forces sobiranistes en el seu conjunt millorin. Si un altre dia, amb franquesa, no m'hi havia parat a pensar. M'ho van dir, jo ho vaig llegir, no m'ho sí, sí, però sóc d'aquest, així amb números i amb èxit, sóc de poques emocions, jo. Jo, permetin que citi el vicepresident Casaldàliga, quan diu, les meves causes són més importants que jo. Justament la gràcia de la situació actual del clam sobiranista a Catalunya, que em sembla una gràcia, és que no és ètnic. Ha perdut etnicitat, ha perdut fins i tot el caràcter regional, vull dir, de grups, no, és transversal, en edats, en llengües, en visions de la societat, això ho fa, que quan veus al carrer la criatura petita, el xicot marroquí i la iaia de 90 anys que cridant independència t'aconsola, dius, això és un moviment civilitzat, això està molt bé, en aquest sentit no se'ns pot acusar en absolut d'ètnics, perquè ha desaparegut.